Bones a tots i benvinguts a un nou vídeo a YouTube. Feia temps que no em passava per aquí, però torno a YouTube després de no sé quantes setmanes i torno amb un bombazo. Tinc per aquí les noves rodes a Speed 6 Evo 45. Em van arribar ahir, vale, abans d'anar a treballar, i avui anem a muntar-les. Vale? Per aquí tinc doncs, la meva bici amb les Mavic muntades, i les rodes ja no estan a dins de la caixa, sinó que estan aquí sobre la taula. Vale? Us les ensenyo perquè són una passada. Què us semblen? Mireu que guapes amb les lletres en blanc, vale? Perquè tinc doncs, diversos trípodes i coses. Eines que necessitarem, vale? Jo crec que amb això ja farem, però què us semblen? Evo 45, Speed 6 aquí, molt guapes, eh? Aquí tenim doncs, el trípode, perquè vull anar gravant doncs, com les vaig muntant i tota la bici, que l'últim vídeo us va agradar bastant, quan vam tornar a muntar les Mavic. Vaig a desmuntar rodes, desmuntar la bici. Un cop tinguem les rodes desmuntades, aprofitarem per netejar-la una mica i donar-li doncs, una maneta amb un drap. I anem a muntar les Speed 6 Evo 45. Pels amants dels números, vale? Les Mavic, si no m'equivoco, estan a 1,578 kg, o alguna cosa així al par, i aquestes estan a 1,470 kg, o uns 100 grams menys, vale? Pesen les Evo. Vale, el primer que farem, ara que ja ens hem canviat, és posar pinyó més petit per treure la roda i plat petit. Així serà més fàcil desmuntar la roda. Vale, una roda fora. I la roda darrere, treta, també, fora. Una de les coses que farem primer serà treure la pinyonera de la roda darrere, que serà la que primer farem, bàsicament perquè és la més tediosa, perquè té la pinyonera, fren de disc i pneumàtic. L'aniré a muntar la roda, que la tinc aquí sobre la taula. Vale, ho estic fent aquí perquè ho veigueu. Doncs em pensava que això seria més complicat de fer, la pinyonera. Pinyonera muntada a l'Speed 6. Ara anem pel fre de disc. Vale, l'hora de muntar el fre de disc, per no equivocar-nos amb la direcció, que és molt probable que ens passi, jo el que faig és em poso les dues rodes iguals com esteu veient aquí. Desmunto el fre de disc de la roda i el col·loco tal qual a l'altra. Així és impossible doncs, que m'equivoqui. Vale, i ja està, fre de disc posat. Aquí tenim la roda darrere ja amb el fre de disc i la pinyonera la deixarem ara sobre la taula i anem a per la de davant. Amb la de davant, mateix procés. La posem igual i canviem el fre. No té cap misteri. I col·loquem. Això no crec que ho gravi perquè tots sabem canviar una càmera. Desmuntables i a canviar el pneumàtic. O sigui, ojalà tingués ara uns altres pneumàtics nous per muntar amb aquestes llantes, tio, i no haver de treure aquests. Aviam, tot s'ha de dir, aquests pneumàtics porta muntats amb aquestes llantes una setmana o dos. Vull dir, no, no, menys una setmana. Vale, ja està. Traiem la càmera. Vale, agafarem, doncs, el mateix que abans, la mateixa direcció, per no equivocar-nos amb el pneumàtic. Aviam, tots sabem canviar el pneumàtic, així que passa això a càmera ràpida, si us plau. Vale, ara toca la part guai, eh? Que és fer entrar aquesta part de pneumàtic. Tots sabem que això és el que més odiem els ciclistes, eh? Oh, m'he deixat les ungles, tio! Però ho tenim. Vale, són les primeres llantes que tinc, amb les lletres blanques, i és una passada. O sigui, m'estan encantant massa i no les he ni acabat de muntar. Roda davant, muntada. Senyores i senyors, tenim les rodes muntades, amb les mans destrossades, però bueno, ja sabeu què és això de canviar pneumàtics. Ara passarem un drap a la bici per deixar-la ben neta i muntarem les rodes. Us ensenyo el resultat final. Vinga, va. Ja tenim les Evo 45 muntades a la bici. Queden espectaculars, però hi ha una cosa que no m'acaba d'encaixar. Però de moment mireu les rodes. Què us semblen? Guapíssimes, amb les lletres, amb... i han quedat superbé muntades, el disco doncs no toca enlloc, ni la de davant ni la de darrere. Què us sembla el soroll? La veritat és que m'han sorprès. Què és el que no m'acaba de convèncer ara mateix del setup de la bici? Les lletres. Les lletres de Megamo són així amb un to croma, daurat, no sé, digueu-li com vulgueu el to aquest de Megamo. I les lletres de Speed 6 són en blanc clar. És algo que no m'acaba de fer el pes. Les lletres de Megamo les podríem fer en blanc i seria la única Megamo amb lletres blanques, la veritat, i quedarien a conjunt amb les Speed 6. No sé què en penseu. La veritat és una anada d'olla que se m'acaba de córrer
Però la veritat, sortirem ara a provar-les i aviam què, i en el següent vídeo us explicaré les meves sensacions en quant a les Speed 6 Evo 45. Què us sembla? Espero que us hagi agradat el vídeo, muntant unes altres rodes i tal, que em sembla que fa poc vaig tornar a fer un vídeo muntant les Mavic. Que per aquí les tenim. Les Mavic, doncs, les netejaré bé i s'aniran cap a dins a la caixa. Uau! Res més a dir. Queden guapíssimes. Me'n vaig a provar-les, tio. Què estic fent aquí? Va, xau!